tots a aquesta sessió de clausura de màster i de presentació de l'etapa medieval de la nova història de la literatura catalana. Com a directora dels 3 volums que feliçment han arribat a port, em toca d'explicar com els hem pensat i qui els ha redactat i per què. La primera providència ha estat ser clars i explícits en tot, no donant res per sobreentès i sortir al pas dels continguts de les etiquetes que designen períodes històrics i tipologies textuals. Per això, el primer volum comença amb un capítol extens que desgrana què entenem per literatura catalana medieval i el segon i el tercer contenen, allà on resulta oportú, extensions sobre contextualització, sempre amb remissió a les fonts d'informació que permeten d'ampliar horitzons. Després tinc aquí un apartat que diu com s'insereixen en la tradició crítica catalana els 3 volums que presentem. Em sembla que ja ho hem explicat, això molt, però en fi, seré sintètica. La creativitat envejable del llegat literari català medieval rarament arribà a la impremta, però fou ben present en el vers d'alguns autors catalans moderns, sobretot Carles Riba i J.B. Foix, i meresqué l'atenció en els estudis històrico-filològics des dels temps de Manuel Milà i Fontanals, Antoni Rubió i Lluch i Lluís Nicolau d'Olwer. Les dues grans visions que la resumiren foren obra de Jordi Rubió i Balaguer i Martí de Riquer. Han transcorregut 60 o 50 anys, 60 i 50 anys, des que es van elaborar aquestes dues grans síntesis. La de Jordi Rubió se cita amb la data de 1984, que és la de la traducció catalana, però l'original és de 1949. La de Martí de Riquer se sol citar amb la data de la primera edició, 1964, però la versió més difosa va sortir també el 1984. No és gens casual aquest rellançament conjunt, ara fa aproximadament 30 anys. A la dècada de 1980 es van iniciar els estudis acadèmics de filologia catalana a les universitats de Catalunya, València i Balears i van aparèixer pràcticament del no-res urgències didàctiques relatives a les lletres catalanes antigues i també contemporànies que durant una temporada llarga van arribar a ser massives. Els professors que es van anar fent càrrec de l'ensenyament de la literatura medieval a les universitats van esdevenir imperativament investigadors, atès que es veien en la necessitat de posar al dia el discurs crític sobre els textos del passat que prescrivien els programes acadèmics. És de l'any 1984 l'article fonamental de Joaquim Moles, abocat ara no fa gaire per els meus companys, que va dedicar a la periodització en les històries generals de la literatura catalana. Era una contribució elaborada per a la miscel·lània que la Universitat de Barcelona va oferir a Martí de Riquer arran de la seva jubilació. Tot convida a parlar d'un abans i d'un després d'aquest 1984. Es pot parlar d'un recanvi real de professors universitaris doblats d'investigadors i de la construcció d'una nova xarxa d'instruments de treball filològic i de difusió dels resultats d'aquest treball. Destaca l'eclosió gradual de publicacions especialitzades en Morgades ens ho ha abocat als marges, Llengua i Literatura, Cap Lletra, la revista de l'Alguer, la Catalan Review, el Zeitschrift für Catalanistik, fins a la nounada revista italiana d'Istudi Catalani. Es consolida la projecció internacional dels estudis de filologia catalana a través d'empreses com ara l'Associació Internacional de Llengua i Literatura Catalanes o els lectorats de català a l'estranger. Els nous treballs que a poc van canviant el panorama comencen a poblar les revistes universitàries espanyoles i generals i les publicacions barcelonines refundades com el Boletín Butlletí de la Reial Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona o la Revista de Catalunya. L'aparició de bibliografies anuals de literatura catalana medieval és l'indicador de la normalització acadèmica d'aquesta disciplina. Vegeu el Boletín de l'Associació Hispànica de Literatura Medieval, amb una secció de català, les bibliografies de Quern o l'aparat català del Year's Work of Modern Language Studies. Els ordinadors personals comencen a ser habituals pels vols de 1985 i a l'entrada del nou mil·lenni es generalitza la digitalització dels fons d'arxius i biblioteques, ara fa un moment se feia al·lusió a la de Lleida, de manera que les bases de dades en xarxa de materials del sector català medieval transformen i dinamitzen l'accés a la informació. Em convé, doncs, que declari què oferim al lector. La descripció de la literatura catalana medieval que s'ofereix als 3 primers volums d'aquesta història de la literatura catalana assumeix, sense posar-ho deliberadament en qüestió, el gènere història de la literatura heretat bàsicament de les obres de Rubió i Riquer. Una nova història de la literatura catalana no anul·la les anteriors, perquè contenen dades vàlides i enfocaments propis dels seus autors i de l'època en què foren escrites, però en el lapse de temps s'han adquirit
nous coneixements, dades d'arxiu, manuscrits, detecció de fonts. Han aparegut nous punts de vista, la importància de la filologia material i dels sistemes educatius que hi ha al darrere d'alguns escriptors. I també ha canviat la societat a qui ens dirigim. El propòsit ha estat compilar, analitzar i posar a l'abast un repertori el més complet possible de textos catalans que van del segle XII al XV, amb atenció als trets de contingut i d'estil que avui considerem literaris. Aquesta darrera afirmació implica admetre que la noció de literatura no compta amb un reconeixement teòric a l'època medieval. Només la poesia, amb les seves exigències de codificació lingüística, rítmica i temàtica, i és objecte del que avui se'n diu reflexions metaliteràries, des de les Resors de trobar de Ramon Vidal de Besalú a les Lleis d'Amors al Torsimany. La noció de prosa medieval, per contra, respon als plantejaments taxonòmics del segle XXI. Així, a l'hora de descriure l'emergència dels primers textos en prosa catalans, textos en prosa de gran alè, del darrer terç del segle XIII, ha calgut afrontar un conjunt de singularitats. La més destacable és la del llibre dels fets de Jaume I. El més antic dels monuments de la historiografia catalana, amb llevat literari, va ser compost des de l'oralitat per un rei culte però àgraf, que produïa el seu text en interacció amb un auditori escollit i amb el suport de reportadors. Els cronistes d'Esclot i Muntaner, en canvi, procedien de l'àmbit dels funcionaris i servidors de la monarquia amb domini de la ploma, que havien après a contar històries amb el roman d'aventure francès del segle XIII. Aquesta escola romànica de prosa narrativa és un dels molts ingredients que reconeixem en l'expressió literària de l'obra catalana de Ramon Llull, sobretot el llibre de l'Ordre de Cavalleria i els romans de Basta i Blaquerna. La singularitat més gran de Llull, una figura que només es pot abordar com un cas a part dins del panorama medieval, és la seva presentació com a escriptor en llengua vulgar el 1271 amb una obra immensa redactada en una prosa catalana perfecta, que és el llibre de Contemplació en Déu. La clau per accedir al nucli de la producció medieval que avui considerem literària són les traduccions i els traductors. De la traducció, en efecte, en neixen l'adaptació, la imitació i l'emulació de l'original. D'altra banda, els pròlegs dels traductors contenen informacions precioses sobre l'acte de traslladar continguts d'un idioma a un altre que comporten l'evocació de models i precedents. Per això, el volum segon d'aquesta obra dedica un capítol a les traduccions que no només en mostra la tipologia, des de les traduccions científico-tècniques a les espirituals, passant per les més pròpiament literàries de poetes llatins i de models romànics, sinó que investiga les idees que expressen els autors d'aquestes versions. Bernat Metge és el representant més destacat del procés que porta de traduir creativament a produir obres literàries personals i innovadores. Joan Ruiz de Corella, seguint aquesta mateixa sendera, va esdevenir el gran referent estilístic del segle XV. La producció en vulgar dels frares catalans és enorme. Com que la didàctica religiosa medieval imposava l'explicació d'històries exemplars i educatives, el Cristià, el llibre dels àngels, el llibre de les dones i la vida de Crist de Francesc Eiximenis són plens de materials que per a nosaltres són literaris. Atès, però, que l'objectiu primordial d'aquests components era la pastoral cristiana, ha calgut donar una visió de conjunt de la producció dels frares catalans, tant llatina com vulgar, i aquí és on destaca el perfil d'un predicador de masses, com Sant Vicent Ferrer. El Curiale Güelfa, una altra producció sense nom d'autor, i el Tirant lo Blanc de Jonot Martorell són les peces de prosa literària més elaborades. Si l'anònim del Curial destaca per la cura i l'elegància de l'estil, Jonot Martorell ofereix una novel·la cavalleresca literalment enciclopèdica, que entreté i delecta el lector alhora que l'il·lustra sobre els valors de la croada contra el turc. Per molts valors que descobrim en les obres en prosa, la tradició poètica d'arrel trobadoresca és el filó central de la literatura de l'època medieval. La centralitat de la cort com a lloc de producció i consum de la lírica és el denominador comú de totes les pàgines sobre poesia que s'han beneficiat dels resultats de dues línies de recerca: el buidatge de dades d'arxiu que permet d'identificar molts poetes i l'atenció a la materialitat dels cançoners, unes compilacions elaborades amb tècniques i finalitats ben precises que en el seu moment van canonitzar la recepció dels trobadors i la producció d'autors autòctons com Cerverí de Girona, Andreu Febrer, Jordi de Sant Jordi i, sobretot, Ausiàs Marc. La noció d'un espai occitano-català permet superar la qüestió d'arrel nacionalista de si escau o no a la literatura catalana descriure l'obra de poetes que des de mitjan segle XII s'expressen en una llengua propera però aliena.
Algunes altres nocions innovadores són aixecar acta de la refundació de la tradició trobadoresca catalana en temps de Pere el Gran i Cerverí, el primer poeta intel·lectual del XIII d'impol·luta expressió occitana. Destacar també la revifada poètica dels temps de Joan I i Violant de Bar, amb la importació de models francesos i italians que es combinen amb els occitans. Andreu Febrer, que va saber trenar en la seva lírica de matriu trobadoresca motius dantescos i suggeriments de la versificació francesa, va esdevenir un model per a la poesia cortesana que s'expandeix esponerosa durant els regnats de Ferran i del jove Alfons. El panorama de la poesia catalana medieval que ofereixen els 3 primers volums de la present història literària reconfigura i en part corregeix la tradició historiogràfica, especialment pel que fa al segle XV. És un avenç del coneixement basat en el mètode positivista més rigorós i en una lectura cordial i atenta de la lírica antiga. Expliquem, per exemple, que l'adopció del català com a llengua de la poesia es dugué a terme a la cort valenciana del Magnànim, des que aquest tornà de la primera expedició a Itàlia el 1424 fins a la seva partença definitiva el 1432. Això permet situar més exactament l'obra d'Ausiàs March, perquè el nou control de la cronologia de la majoria de poetes del XV permet de distingir amb claredat entre les diverses promocions. Sabem ara qui imitava a qui i deduïm el per què. Sabem del cert que Pere Torroella, el poeta bilingüe de les corts ibèriques i italiana dels Trastàmara, és un dels responsables principals de la canonització de March a partir dels anys 40 del segle XV, al costat de Pedro Ximénez de Urrea, governador de València i fill de Teresa d'Íxer, a qui March deia llir entre cards. Sabem quan va néixer i quan va morir aquesta dama i sabem explicar un poema laudatori cortesà com el 23 que comença lleixant a part l'estil dels trobadors. D'incògnites i de dubtes no en falten, però llegir Ausiàs March avui, amb la nostra història de la literatura, no té res a veure amb l'enorme problema que se'ns presentava fa 30 anys, soc testimoni, el 1984, quan l'havien de fer comprendre a les aules. Finalment, glossaré en què ha consistit la direcció dels volums. L'estructuració de la matèria no presentava problemes excessius, perquè hi havia els precedents de Rubió i de Riquer, i perquè el 2009, quan ens vam posar en marxa l'empresa, no solament qui us parla feia més de 30 anys que ensenyava literatura catalana a les universitats del país, sinó que comptava amb un esplet ampli de col·legues amb qui compartia criteris i punts de vista. Sense la seguretat de judici de Lluís Cabré, però, no hauria estat possible embarcar 27 persones més en la redacció dels 22 capítols d'aquesta literatura medieval. Vull destacar el suport de Jaume Torró, que llegeix els clàssics cada dia i controla la documentació del segle XV, i el compromís de Míriam Cabré, que ha aportat la seva formació de romanista a la reconfiguració de la poesia lírica i narrativa dels segles XII al XIV. Però no són els únics protagonistes. Ara que els lliuraments endarrerits i els entrebancs enutjosos ja són aigua passada, comprovo que tothom ha respost de manera admirable. Tanta responsabilitat i tanta eficàcia s'han d'agrair públicament. En el repartiment de tasques vam tenir present, i parlo en plural perquè és una feina que vam fer mitges amb en Lluís Cabré, vam tenir present les especialitzacions de cadascú que parli d'allò que coneix. Llull ens tocava, clar, els membres del Centre de Documentació Ramon Llull de la UB, Badia, Santanac, Soler. Potser això explica que no hi hagi membres mallorquins en l'equip. Arnau de Vilanova reclamava un arnaldista com Jaume Mensa. Jaume I demanava la mà de Josep Maria Pujol Sant Martín, el més gran de l'equip, que ens va deixar quan el primer volum estava en proves. La seva contribució es va salvar trenada amb la de Xavier Renedo, coneixedor de l'univers de les reportacions. Stefano Cingolani havia revolucionat el perfil historiogràfic de Desclot i en la seva revisió contínua de la historiografia catalana també havia revisat l'obra de Pere Ters. Montaner no tenia secrets per Josep Anton Aguilar. Maria Toldrà havia elaborat un cens dels manuscrits catalans del segle XVI-XVIII que li oferia una perspectiva inèdita per descriure la historiografia de la segona meitat del XV des del punt de vista de les continuïtats. Barry Taylor era l'hispanista britànic que controlava la literatura gnòmica i sapiencial. Marco Pedretti havia repensat Anselm Tormeda. Tomàs Martínez Romero havia reordenat la protecció valenciana de la segona meitat del XV. Rosana Cantavella feia anys que freqüentava Sor Isabel de Villena i Antònia Carré havia produït almenys 2 edicions de l'Espill de Jaume Roig.
Sadurní Martí havia dedicat una tesi a la prosa doctrinal dels frares i li tocava clarament els mendicants de totes les èpoques, amb la col·laboració de David Guixeras per a l'obra de Ximenis. L'excepció ha estat Sant Vicent Ferrer, que ha anat a parar, vull dir dels frares, que ha anat a parar les mans expertes de Xavier Renedo. Les traduccions havien estat objecte dels treballs de Lluís Cifuentes en el seu vessant científico-tècnic i de l'equip de la base de dades Translat, de l'Autònoma, representat en aquest cas per Josep Pujol i Montserrat Ferrer, d'aquí l'autoria del capítol corresponent. El volum segon fa convergir l'expertesa corellana de Josep Lluís Martos i de Francesc Gómez i el coneixement de l'univers cavalleresc de Rafael Beltran i novament de Josep Pujol, que és un dels elements més plurivalents de l'equip, amb jurisdicció sobre un tema tan abstrus com és la prosa de Felip de Malla. Anton Espadaler ens ha ofert els seus coneixements sobre narrativa occitana del 13 i sobre el Jacob Xalavín. La poesia del 15 ha reclamat la col·laboració de Jaume Torró amb Francisco Rodríguez Risquete i la de Marcel Ortín i Albert Lloret amb Lluís Cabré en el sector marquià. Lola Badia s'ha permès el luxe de compartir Bernat Metge amb Lluís Cabré i el Corial i Güelfa amb Jaume Torró. Així i tot, no tots cobríem tots els àmbits. Per això la directora, la segona més gran de l'equip, ha assumit la redacció dels capítols més esquerps, les introduccions, l'estat de la qüestió sobre llengua i cort, la ficció sentimental, la teatralitat difusa medieval, i ha dut a terme perilloses operacions d'ensamblatge dels capítols redactats a dues mans entre col·laboradors que, malgrat les afinitats, no funcionaven exactament d'acord amb la noció d'harmonia preestablerta. Fetes aquestes confessions finals, heus ací unes estadístiques casolanes que desmenteixen tota possible acusació d'endogàmia universitària. L'adscripció professional dels 29 col·laboradors és la següent. 5 de la UB, Badia, Cifuentes, Espadaler, sembla un equip de futbol, Badia, Cifuentes, Espadaler, Santanac i Soler. 5 de la UAB, Lluís Cabré, Montserrat Ferrer, Francesc Gómez, Jaume Mensa i Josep Pujol. 6 de la UDG, Míriam Cabré, David Guixeras, Sadurní Martí, Xavier Renedo, Francisco Rodríguez Risquet i Jaume Torró. 5 de diverses universitats del País Valencià, un de cada. Rafael Bertran, Rosana Cantavella, Josep Anton Aguilar, Tomàs Martínez, Romero i Josep Lluís Martos. Un de la UOC, Antònia Carrer. Un de la Rovira i Virgili, Josep Maria Pujol Sant Martín. Un de la Pompeu Fabra, Marcel Ortín. Un de la Universitat de Massachusetts, Albert Lloret. L'Stefano Cingolani, que procedeix de Roma 3, Marco Pedretti, que procedeix de la Catòlica de Milà, i Maria Toldrà, que procedeix de la nostra UB. Ja està.